Bona nit. La incertesa provocada per la crisi inèdita de la Covid-19 deixa a l'aire quins seran els efectes reals d'aquesta pandèmia a nivell polític i econòmic. Avui a l'Engara en parlarem amb Jacint Jordana, professor de Ciències Polítiques de la Universitat Pompeu Fabra, i Laia Balcells, professora també de Ciències Polítiques a la Universitat de Georgetown, als Estats Units. Mentrestant, a la comarca, l'Hospital de Granollers torna a poc a la normalitat. Des d'aquest dimecres torna a funcionar ja, per exemple, l'activitat a l'àrea materno-infantil, que inclou els serveis de ginecologia, parts i pediatria. Fins ara, degut a la crisi sanitària, ho feia a la Mútua de Granollers. Des d'aquest dimecres, l'Hospital de Granollers ha recuperat l'activitat materno-infantil, que inclou els serveis de ginecologia, parts i pediatria. El passat 26 de març es van traslladar a la Mútua degut a la crisi per la Covid-19. Aquesta és només una de les activitats que a poc s'estan recuperant al centre. Doncs bé, avui retornem ja de la Mútua després d'un mes i mig, des del 25 de març, que hem estat fent tota aquesta activitat allà. I avui estem fent el trasllat de totes les àrees i a partir de les 7 de la tarda, tant el servei de pediatria com de materno-infantil, com de sala de parts i de les urgències pediàtriques, tornen aquí a l'edifici de l'hospital. Progressivament també recuperen les visites d'atenció ambulatòria. Durant el període màxim de crisi sanitària s'han mantingut al 50% i de forma telemàtica. Ara ja se'n comencen a fer un 30% del total de forma presencial. Tots els pacients són citats telefònicament i se'ls fa abans un cribatge per saber si presenten símptomes compatibles amb la Covid-19. El progressiu retorn a la normalitat comença ara que des de ja fa dies s'observa una estabilització amb una clara tendència a la baixa en el nombre de casos positius ingressats i de defuncions per coronavirus. Aquest dimarts hi havia ingressats per la Covid-19 27 persones a l'hospital i 14 a l'hotel medicalitzat B&B. Doncs podem saludar ja la Laia Balcells. Ella és professora de Ciència Política a la Universitat de Georgetown. Tenim també el Jacint Jordana, professor també de Ciència Política a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Hola, bona tarda. Comencem, si us sembla, fent una miqueta de valoració de tot plegat, de tota aquesta situació. A tu, Laia, et tenim a Washington, et tenim als Estats Units, és a dir, que ens pots aportar aquesta visió americana que pot ser molt interessant. El Jacint ens parla des de Catalunya. A tu, Jacint, et llegíem no fa gaires dies un article en el que analitzaves precisament aquest paper que està jugant la Unió Europea a l'hora de gestionar aquesta crisi del coronavirus. Comencem, si et sembla, amb tu. Què en destaques de tot plegat? Sí, hola, bé, jo estic, de fet, estic aquí a Granollers, vull dir que estic molt a la vora dels estudis. I bé, en relació al que em preguntes, el que precisament en aquest article, no era un article, era un post, no? una nota d'opinió, i el que ens preguntàvem era el perquè de l'escàs protagonisme de la Unió Europea, no? I amb tota la crisi des del començament, ara ja fa uns quants mesos, no? I bé, hi ha motius molt clars, no? Un és, per exemple, que la Unió Europea gairebé no té responsabilitats en temes de salut pública i d'epidèmies. És un dels àmbits que els estats s'han reservat des dels orígens i mai han cedit. Després han cedit competències a la Unió Europea, no? Això és una cosa molt clara. Però després també, bueno, hi ha altres aspectes que tenen a veure potser amb la falta de lideratge o amb la visió dels estats, cada un de voler tirar pel seu costat, i també altres com el ritme que va produir-se, no? Primer semblava que era una cosa poc important, que cadascú podia doncs arreglar o tractar de forma, diguéssim, molt local, i de cop i volta, en un parell de setmanes, va explotar l'epidèmia, els contagis, d'una manera que, bueno, que va superar a tothom, no? I això doncs no va donar temps moltes vegades d'escalar-ho a nivell europeu, si realment tenia sentit fer algun tipus d'actuació més articulada o més coordinada a nivell europeu. Òbviament, ja després, en els últims temps, hi ha hagut iniciatives europees, i tant en el tema econòmic com que es continua debatent molt, tot el tema del finançament de les despeses i la deute que s'està generant, com també
encara que més recentment s'està començant a coordinar o discutir alguns temes de salut pública, no? De com gestionar l'epidèmia. Però això ha estat ja molt recentment i no va ser al principi o els primers mesos que va començar l'epidèmia. En parlarem després també una mica més endavant d'aquest tema econòmic. Laia, en el teu cas, tu des de l'altre costat de l'Atlàntic, des dels Estats Units, com ho esteu vivint allà? Com s'està realitzant aquesta gestió? Quina valoració en fas? Doncs mira, la meva valoració seria que això, aquí hi ha una gestió esquizofrènica del tema. Per una banda, tenim el president donant una sèrie de directives i recomanacions als estats, i llavors els governadors dels estats, cadascú fa la seva. Aquí és un estat federal on realment aquesta crisi ha demostrat que realment els estats tenen molt de pes i acaben prenent decisions de forma molt autònoma. Però, clar, però el president, per una banda, dona una sèrie de recomanacions i es diu que s'ha de fer una determinada sèrie de polítiques, de tancar, etc. Però després, ja ho sabeu, no? Via Twitter, xarxes socials, etc., dona una altra sèrie de missatges, com ara animar doncs, les manifestacions en contra d'aquestes polítiques de tancament a una sèrie d'estats, no? I, per tant, és complicat aquí, és complicat. Trobo que s'ha trobat a faltar un lideratge del president que hagi fet, no?, que amb un altre president tipus Obama l'haguessin vist, perquè el president dels Estats Units, malgrat que això és un estat federal, pot arribar a tenir molt de poder, té capacitat executiva, pot fer polítiques de forma unilateral, si vol, no? Llavors aquí jo trobo que el president Trump ha fallat a l'hora de prendre la iniciativa i de prendre una mica el timó de la situació. I per tant és complicat perquè ara també comença tota la fase de desescalada i cada estat va a la seva, segons el nombre de morts que hi ha als estats, segons el color de polític del governador, no? Els governadors republicans han estat més reacis a tancar l'economia i estan més disposats a obrir l'economia de nou encara que no s'hagi arribat a un moment de disminució de les morts. I veurem com va evolucionant tot. A mi em sembla que així en termes generals encara és molt d'hora per fer valoracions sobre com s'han fet les coses a un lloc i als altres, perquè de moment encara no sabem molt bé quina és la magnitud de la tragèdia, no? I bueno, podem parlar més tard, però també, clar, tenim un problema de comparació a les dades d'uns països i altres i no es pot comparar les dades de Xina i de Rússia, per exemple, amb les dels Estats Units, perquè aquí hi ha transparència, aquí hi ha, és una democràcia, no? Igual que Europa, llavors aquí se sap tot molt més que en dictadures o règims híbrids, no? Però d'entrada, com comentava, bastant esquizofrènic i bastant preocupant perquè no veiem una mica la llum al final del túnel, malgrat es torna a reobrir l'economia, malgrat el president dona missatge d'esperança de que això ja ens n'estem sortint, les dades de morts i d'infectats no donen encara aquest missatge. Per tant, s'ha de veure què passa. No sé si encara és molt aviat, també, ara ho comentaves tu, Laia, haver fet una estratègia més unitària hagués pogut obtenir millors resultats o no? Tenint en compte també que, clar, que és el que dèiem, cada país ha estat vivint unes circumstàncies molt diferents, les xifres no tenen res a veure. Aquí a Europa, per exemple, s'ha vist clarament, però entenc que dins dels Estats Units, entre els diferents estats federals, també s'ha viscut aquesta mateixa situació. No sé si precisament això, es trobarà a faltar aquesta acció més unitària. Sí, però per altra banda, una acció unitària portada a terme per un president inepte pot ser molt desastrosa. Per tant, en una situació en què tenim un president que no és capaç i que no està fent bé la seva feina, però en canvi hi ha governadors d'estats que tenen aquesta capacitat i que tenen molt de poder, potser no ha estat del tot dolent.
que no hagi hagut aquesta acció unitària. Me saps? Llavors, clar, són hipòtesis o, diguem, contrafàctics difícils de fer. No? Si hi hagués algun Obama davant de la Casa Blanca, segurament diria tant de bo hi hagués una estratègia unitària, perquè estic convençuda de que hagués fet les coses d'una altra manera. No? Però, de totes maneres, sí que a nivell mundial calen més polítiques de cooperació i de coordinació, perquè aquest és un problema global i no és un problema que es quedi tancat a dins de les fronteres d'un país, no? Llavors, s'ha de trobar formes de cooperar i de que això se solucioni d'alguna manera que beneficiï a tothom. Algo al respecte. Sí, no, jo, la veritat és que la incertesa és tan gran per saber què és el que es pot fer, que bueno, és difícil de dir no hi ha una solució, una clara o una manera d'actuar única, i això doncs tothom ha de seguir, no? I d'altra banda, doncs bueno, sí, el que explicava la Laia als Estats Units, en el cas d'Europa per altres raons, però tampoc hi ha hagut lideratge o coordinació europea. Els estats tradicionals han sortit una mica, diguéssim, a agafar tot l'espai possible, no? Com hem vist a Espanya, però també a altres llocs. Cal recordar que els temes de salut pública són de les polítiques històricament més tradicionals dels estats, no? Això, ja de les epidèmies de l'edat mitja, ja finalment les combatien, doncs, no els estats en aquells moments, però vull dir, eren els components essencials del poder polític, no? D'alguna manera respondre a aquestes emergències de salut, i evidentment al llarg del segle XIX això va ser molt important, no? Tots els temes de salut pública. Vull dir que en aquest sentit els estats han recuperat o han buscat els orígens d'alguna manera. Però bueno, aquesta, dic a dir en el sentit de que hi ha hagut moltes reaccions descentralitzades. Europa, bueno, Espanya, doncs, amb els problemes que ja coneixem de tensions, diguéssim, territorials, però a tota Europa en general hi ha hagut bastantes reaccions descentralitzades. I potser tampoc és tan dolent en aquest sentit que si no tenim una recepta clara i única, doncs també potser hi ha hagut més adaptació als entorns locals. I això, doncs, bé, hi ha hagut... Una altra cosa és dir, bueno, potser hauria sigut que jo no sé com és als Estats Units, però a Europa potser es troba a faltar més coordinació tècnica, no? Més intercanvis a nivell més dels professionals mèdics, tècnics. Semblava que almenys a Europa cada primer ministre o cada governant tingui el seu gurú mèdic que li diu què és el que s'ha de fer, no? I després veus que entre els experts també es barallen, perquè tampoc no hi ha una certesa absoluta, hi ha moltes visions, hi ha, com deia abans, molta incertesa sobre com pot evolucionar tot, no? I en aquest sentit, doncs, hi ha hagut molta disbauxa, molt una situació bastant caòtica en quant a poder discutir quines eren les millors formes d'intervenció des del punt de vista de salut pública, no? I ho estem veient ara. I bueno, tot tipus de comissions, però moltes vegades poc debat obert, no? I sobretot cara a l'opinió pública, a vegades. I més dins d'Europa, sobretot. Seguint amb Europa, precisament, clar, aquesta crisi ha arribat en un moment en el que les desavinences entre països de la Unió Europea ja eren força paleses, força clares. No sé si ara, precisament, a l'hora de buscar aquesta solució, sobretot aquesta crisi econòmica que està clar que arribarà, si serà clau, precisament, la solució que s'acabi agafant per solucionar aquest tema, per decidir el futur o no d'aquesta Unió. Sí. No ho sé. Sí, està clar que, a part dels temes més de salut pública, hi ha tot el tema econòmic que estem veient als debats dia a dia i les tensions que hi ha per trobar una solució que pugui ser, perquè clarament aquí es requereix una solució d'aquestes de caràcter europeu, en el sentit de poder posar els recursos sobre la taula necessaris per afrontar el deute i que la crisi no enfonsi a molts països, no? I, bueno, ja ho sabem dia a dia, totes les tensions que hi ha, les propostes, la falta d'acord. És difícil de dir. No és el sentit de que això enfonsarà la Unió Europea, però sí que és una oportunitat per legitimar-la a molts llocs on no, els últims anys, doncs, no ha estat... La seva legitimitat no ha estat massa bona, per dir-ho així, o massa estable,
o també és una oportunitat perquè baixem un esglaó, per dir-ho així, no? amb el valor i la rellevància que li donem a la Unió Europea. Sí, a mi hi ha una cosa que em preocupa també del tema de la Unió Europea i és el fet de que hi ha l'euro, no? I que això limita la política econòmica que poden fer els estats, sobretot pel que fa a política monetària. I en situacions de crisi d'aquest tipus, d'aquesta magnitud, en què l'opció de crear moneda és important, és una variable, és un instrument que els estats en principi tenen, clar, els estats europeus que formen part de l'euro no tenen aquest instrument. I davant d'aquesta negociació que hi ha entre països del sud i països del nord, penso que si els països del nord, els països que ara estan en millor situació econòmica, no ajuden o fan passos per ajudar els països del sud, això pot generar, com deia el Jacint, una crisi de legitimitat de la Unió Europea, però també de l'euro, no? I es pot arribar a plantejar potser una sortida de la Unió Europea de l'euro com ha fet el Regne Unit, que no va estar mai a l'euro, no? Però de la Unió Europea, i no sé, que realment sí que penso que pot ser un moment catalitzador cap a una direcció o cap a una altra, i potser la Unió Europea acabarà sent una cosa més simbòlica o menys rellevant per aquesta raó. Ara, el fet és que l'euro segueix estant allà i segueix limitant molt cap a l'estat, llavors veurem una mica si això peta o no peta, no? Doncs perquè crec que ara mateix aquesta crisi posarà els estats en la corda fluixa. És realment una crisi sense precedents, no? En la nostra generació i en diverses generacions. Laia, tu ara ja t'avançaves perquè us anava a preguntar precisament per això, pel futur, per com veieu aquest futur. Estem parlant d'una crisi sense precedents. Hi haurà canvis estructurals importants? A veure, es fa molt difícil de predir. Ahir estava mirant una presentació a Brookings, d'aquí a Washington, on hi havia un economista de Harvard que feia algunes prediccions, i ell deia, dins l'escenari més optimista, però un escenari el que implicaria que es controla el virus, no? I que es fan, i que les coses no se'n van de mare amb el virus, hi haurà un efecte rebot i l'economia recuperarà abans de final d'any l'economia dels Estats Units, però seguirem estant per sota d'on estàvem al gener i hi haurà una recessió econòmica. Però clar, això és un escenari optimista. Un escenari pessimista realment no sabem on pot portar. Als Estats Units ara mateix l'atur és abismal per termes d'Estats Units, no? Estem arribant al 20% d'atur quan és un país on això és una taxa d'atur que no es veu mai, no? Estem parlant de nivells de la Gran Depressió. Per tant, es fa molt difícil de predir, perquè és que un factor que pot determinar fins a com anirà l'economia és si es controla el virus o no. I si es controla el virus o no depèn de molts factors, no només de les polítiques que es facin, perquè com estàvem comentant, hi ha moltes coses que no se saben, també depèn d'això, hi haurà immunització de grup, hi haurà o no, es trobarà una vacuna aviat, sí o no, es trobaran tractaments, sí o no, tot això no sabem, no, encara, llavors per tant es fa molt, molt difícil de predir, però sí que penso que hem d'estar preparats per una crisi econòmica molt, molt important, ja s'està veient, no? Sí. Jo sóc una mica pessimista i optimista a la vegada, no? És una mica difícil de dir. Jo crec que la crisi com a tal, la crisi al marge d'aquesta incertesa que comenta la Laia i que no sabem, de fet, com això evolucionarà en els propers temps, però jo crec que la recuperació, si hi ha les condicions, serà bastant ràpida. Totes coses perquè no s'ha destruït, és diferent una guerra que s'ha destruït capital físic o persones, no? Aquí, en general, bueno, lamentablement hi ha hagut moltes morts, però no, tot està a punt per començar a funcionar l'endemà com el dia següent que la crisi s'acabi, no? Vull dir, podem tornar a activar moltes de les coses. Hi ha un problema, faltarà capital, evidentment, però no hi ha unes condicions que diguis, no, és que les coses no poden funcionar o es necessita un temps o... I, per tant, jo crec que la recuperació pot ser molt ràpida, més als Estats Units, que tenen més flexibilitat, i Europa tardarà una mica més. I si hi ha capital, en el cas d'Europa,
sobretot que pugui compensar que els estats no s'hagin d'endeutar tant, evidentment això pot facilitar una recuperació ràpida. Però d'altra banda hi ha un problema, no és un problema, però hi ha una realitat que estem veient, que aquesta crisi està accelerant molt el canvi tecnològic. No? Això mateix que estem fent ara, fa 6 mesos potser no ens ho haguéssim plantejat, no? Hauria sigut una cosa excepcional. I ara estem tots cada dia doncs, fent reunions, fent activitats, utilitzant al màxim aquestes tecnologies. No? Bé, tot això, aquesta acceleració del canvi tecnològic pot tenir implicacions per al treball, per moltes activitats que potser amb un ritme més lent s'haurien anat ajustant sense impactar tant en el que seria el percentatge d'atur. I això, un canvi tecnològic molt ràpid pot generar més tensions de les habituals. No? I aquí és una incògnita que no sabem molt bé això que pot impactar, no? I com pot ajudar a transformar la societat i generar més desigualtat, per exemple. No? Clar, tenim un interrogant. Ho anirem veient, ho anirem seguint, ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies per haver-nos atès a la Laia Balcells, professora de Ciències Polítiques de la Universitat de Georgetown des de Washington, al Jacint Jordana, també professor de Ciències Polítiques de la Universitat Pompeu Fabra. Gràcies per haver-nos atès per totes aquestes reflexions tan interessants. Moltes gràcies. Gràcies, gràcies. Adéu-siau. Seguim coneixent nous actes que se suspenen degut a la pandèmia del coronavirus. Avui ha estat el cas d'una de les festes més multitudinàries de l'estiu al Vallès Oriental, l'Escaldàrium de Caldes de Montbui, previst pel segon cap de setmana de juliol. En té més detalls la cap d'informatius de Ràdio Caldes, Dana Ricart. L'organització de l'Escaldàrium ha anunciat oficialment que després d'esperar veure l'evolució de la crisi sanitària ha decidit que l'edició d'enguany de la Festa del Foc i l'Aigua no se celebrarà. Davant la situació actual i atenent a les recomanacions emeses en relació a les condicions de l'estat d'alarma, el Vall de Diables, l'Associació de Bombers Voluntaris, la Forca i l'Ajuntament han decidit suspendre l'Escaldàrium previst, com sempre, per al primer cap de setmana de juliol. Tot i que encara no és possible saber com serà la situació, en aquell moment les condicions actuals han impedit començar els assajos necessaris per arribar a temps a la cita anual. Paral·lelament, les entitats organitzadores i l'Ajuntament estan valorant algunes propostes per mantenir viu l'esperit de la festa, que aplega prop de 7.000 persones a la plaça de la Font del Lleó, sempre d'acord amb les mesures de seguretat sanitària. És la segona vegada en 26 anys d'història de l'Escaldàrium que s'ha hagut de suspendre. L'únic cas fins ara havia sigut l'any 2008 per causes meteorològiques. La suspensió d'enguany arriba també tot just 2 anys després de la reubicació puntual de la festa a l'aparcament de les Cremades amb motiu de les obres a la plaça de la Font del Lleó i un sol any després de la celebració del 25è aniversari. Fem un cop d'ull ara a les xarxes socials. Comencem, de fet, amb una piulada que fa referència també a la suspensió de la Festa de l'Escaldàrium de Caldes de Montbui. Es tracta d'aquesta piulada del regidor d'Escaldàrium, Pep Busquets, que lamenta que aquest any la plaça de la Font del Lleó no es podrà omplir per gaudir de la música, el foc i l'aigua degut a la crisi sanitària. Seguim amb més piulades ara de l'usuari Jordi, que comparteix els llibres que ha pogut comprar aquesta setmana a la llibreria La Gralla de Granollers. Un missatge també per reivindicar el comerç de proximitat, ara que molts petits establiments estan patint els efectes econòmics de la crisi de la Covid-19. I acabem també parlant de llibres, en aquest cas, amb aquest missatge de Biblioteques de Granollers, que segueix fent propostes de lectura per aquests dies que passem tantes hores a casa. Es tracta del llibre Canto jo i la muntanya balla d'Irene Solà. El teniu disponible en línia a través de l'eBibliocat. Acabem nosaltres, tornem demà amb un nou hangar protagonitzat per la cantautora i poeta granollerina Ivet Nadal, que tot i el confinament segueix molt activa. Parlarem amb ella dels seus actuals i futurs projectes. Demà més. Bona nit.